Ta solisortu, usque abagazum, oblatio munda proferatur labitu, sacranda de tulibus, eodem spiritus sanctificare linieris, ut corpus et sanguis fiant, filii tui domini nostri Iesu Christi, cuius mandato ec mysteria celebramus. Ipse enim in qua nocte tradebatur, accepit panem, et tibi gratia sagens
preparant-se per fer la foto de grup. De les hospitalitats de Vic i de Solsona. Ara, home, que cada any sortiu a la pel·lícula i només faltaria que aquest any no sortíssiu.
cel i la terra d'abans havien desaparegut i de mar ja no n'hi havia. Llavors vaig veure baixar del cel, venint de Déu, la ciutat santa, la nova Jerusalem, abillada com una núvia que s'engalana per al seu espòs. I vaig sentir, cap a l'indret del tron, una veu forta que cridava. És el tabernacle on Déu es trobarà amb els homes, viurà amb ells. Ells seran el seu poble, i el seu Déu serà Déu que és amb ells. Benigna, hem per al càstig, ric en l'amor. El Senyor és compassiu i benigna, hem per al càstig, ric en l'amor. El Senyor és bo per a tothom, estima entranyablement tot el que hi ha creat. Déu te guard, plena de gràcia, el Senyor és amb tu. Ella es turbà en sentir aquestes paraules i pensava per què la saludava així. Però l'àngel li digué: no tinguis por, Maria, Déu t'ha concedit el seu favor. Tindràs un fill i li posaràs el nom de Jesús. Serà gran i l'anomenaran fill de l'Altíssim. El Senyor Déu li donarà el tron de David, el seu pare. Serà rei del poble d'Israel per sempre i el seu regnat no tindrà fi. Que la pau i la justícia regnin en tots els pobles. Preguem. Jesús, fill de Maria, escolteu la nostra pregària. Pels nostres germans que pateixen persecució, fam, soledat, ingratitud, tristesa, malalties, misèria, que tots sentin la protecció misericordiosa de Déu i rebin el recolzament de nosaltres, els seus germans. Preguem. Jesús, fill de Maria, escolteu la nostra pregària. Us fem ofrena d'aquestes flors, que la seva bellesa sigui el fidel reflex de la nostra generositat, com correspon als fills de Déu. Amb aquesta ofrena, l'equip mèdic de les hospitalitats vol reformar l'esperit de servei, vetllant per la salut de tots els membres del pelegrinatge. Pregueu, germans i germanes, per aquesta família nostra, plegada en nom de Crist, pugui oferir dignament el sacrifici d'acció de gràcies a Déu Pare Omnipotent. Rebeu, Senyor, els dons del vostre poble i emprenerà la Verge Maria com a Mare de Misericòrdia. Concediu-nos de ser misericordiosos amb els nostres germans per a poder obtenir la vostra misericòrdia. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Si un amor ens agarra la mà, quan la vista es porti tot es quema, la nostra alegria ningú no ens la prendrà. La nostra alegria ningú no ens la prendrà. Pare, Fill i Esperit Sant. Amén.
Germans, germanes, aneu-vos-en en pau. Donem gràcies a Déu. Senyor, per a vos ningú no és un estrany ni estrany del vostre auxili. Mireu com parir els pròfugs i els exiliats, els homes rebutjats de la societat i els seus fills, dispersos pel món. Concediu-vos el retorn a la pàtria i a nosaltres doneu-nos un cor bondadós envers els pobres i els forasters. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre fill, que amb vos viu i regna, i la unitat de l'Espírit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. Presos amb ells. Recordeu-vos igualment dels qui són maltractats, pensant que també vosaltres teniu cos. Perquè no tenim aquí la ciutat que durarà per sempre, sinó que busquem la que encara ha de venir. Per Jesucrist, oferim contínuament a Déu un sacrifici d'acció de gràcies, és a dir, el fruit d'uns llavis que lloen el seu nom. No us oblideu de fer el bé i de compartir allò que teniu. Aquests són els sacrificis que agraden a Déu.